En commemoració per el Dia Internacional d'Acció per la Despatologització Trans, des de Reiniciem Benissa ens sumem a la campanya mundial per defensar i argumentar els drets de les persones trans. Un poble es reconeix quan assumís la veu de totes i de tots. Avui assumim també la veu de les persones trans, perquè som poble. Actualment, la transsexualitat es considera un trastorn d'identitat sexual, patologia mental en la classificació internacional de malalties de l'Organització Mundial de la Salut. La patologització de la transsexualitat sota el trastorn d'identitat sexual és un gravíssim exercici de control i normalització. En el cas de l'Estat espanyol, és obligatori el pas per una avaluació psiquiàtrica en les unitats d'identitat de gènere. Cal ressaltar que cada persona que vulgui canviar-se el seu nom en la documentació o modificar el seu cos amb hormones o operacions ha de passar obligatòriament per una consulta psiquiàtrica. Per aquests motius exigim la retirada de la transsexualitat dels manuals de malalties mentals. El dret a canviar el nostre nom i sexe en els documents oficials sense haver de passar per cap avaluació mèdica ni psicològica. I afegim que pensem fermament que l'Estat no hauria de tenir cap competència sobre els nostres noms, cossos i les nostres identitats. Quan la medicina i l'Estat ens defineixen com a trastornats, posen en evidència que les nostres identitats, les nostres vides trastornen el seu sistema. Per això diem que la malaltia no la tenim nosaltres, sinó en el binarisme de gènere. Jo també soc poble. Jo també soc poble. Jo També soc poble.